Hola. Hola. Què tal? Bé. Bé, i tu? Bé, sóc la Vera. És que avui em caso. I estic una mica nerviosa perquè és un home que no ens coneixem gaire i m'han parlat molt bé d'ell. Vera? Ja ve. Vera, on ets? Hola, Vera, t'estava buscant. Ai, Vera, que n'ets de bonica. Ho saps, oi? Ai, ningú et veu com jo et veig. Jo et cuidaré. Sempre seré al teu costat. Si no, qui més ho faria, no? El món d'aquí fora és molt cruel. Però jo sempre seré el teu refugi. Què? No és tan dolent, oi? Us agrada? No gaire. No? Sembla molt protector, no? Sembla amable, però realment el que diu sembla que t'estigui dient com que no tens més opcions. Us acabeu de conèixer? Potser ens hem vist ja unes 3 vegades. Està bé. S'haurà de veure. Germana! Germana! Senta't aquí. Vine. Estic nerviosa. Germana, estàs convençuda de la teva decisió? Vull dir, seràs feliç? És de la família, però tampoc el coneixes tant, només l'has vist 3 vegades. Doncs a mi em sembla força encantador. És el que ens han dit, no? Que al final l'acabaré estimant. Totes ho fan, és qüestió de temps. Vera, on ets? Vera, ets aquí. Oh, la meva esposa. Ha estat un bon casament, eh? Sí. Mira, tot això és teu. Totes les portes del castell estan obertes per a tu. Té. Amb les claus pots obrir totes les portes. Espera. Excepte aquesta. Aquesta no la pots utilitzar. Però si tot és meu, per què no puc saber que hi ha l'habitació que obre aquesta clau? Simplement és per protegir-te. Confia en mi, petita. Jo sé el que és millor per a tu. A més, mira, aquest és el preu de la teva llibertat. Una sola porta que no has d'obrir. És ben poca cosa, oi? Per què no puc obrir aquesta porta? Què faríeu vosaltres? Obriríeu la porta o no obriríeu la porta? Obrir-la. Obrir-la. Obrir-la? Sí. Jo sí. Jo també. Sí. No. No? Per què no? No sé què hi ha dins. Sí, obre-la. Sí. Sí? Per què? Perquè t'està amagant alguna cosa. Primer no estaria d'acord en que em posessin aquesta condició. La llibertat no té condicions. Però si diu que és per protegir-me, potser no l'hauria d'obrir. Protegir-te de què? Si et vol protegir de veritat, t'ho ensenyaria. Ja. T'ha despertat la curiositat. Podria haver ignorat la porta i haver-te dit res, simplement no haver-te donat la clau. T'ha donat una clau d'una porta que no pots obrir? Sí. Això no m'agrada. Per què? Perquè crec que et vol controlar. Jo també vaig creure en una persona molt més gran que jo. Em va fer creure que era especial, que era única, i em va omplir les orelles de promeses i de coses boniques. Jo l'admirava tant que no vaig veure tota la foscor que hi havia darrere seu. Ningú t'hauria de prohibir que obrissis cap porta. Facis el que facis, jo estaré aquí amb tu. Què passa, germana? Són totes mortes. Qui són aquestes dones d'aquí? Deixa'm pensar. Dóna'm les claus. Ara vinc, ara mateix vinc, espera't! Vera, on ets? Ja sóc a casa. Barba blava. Vera, ets aquí. Escolta. Què fas aquí, davant d'aquesta porta? On és la clau d'aquesta porta? No ho recordo.
Que no ho recordes? Com pots oblidar una cosa tan important, eh? No, jo no volia. Que no volies? Ah, no, però sou d'estúpides totes, eh? I ara què, eh? No en tenies prou amb aquest castell? Què vols ara? La llibertat. La veritat. La llibertat? Al final has fet com totes les altres, eh? Has creuat el llindar. Ho pagaràs tu també amb la teva vida, d'acord? Deixa-la anar! Marxa! Marxa, corre! Però què fas tu ara? No te'n sortiràs, ni d'aquesta ni de totes les que has fet. Vigila, germana. Marxa, germana! Me les pagaràs. Tu també me les pagaràs, m'has entès? Però, Vera! Vera, vine! He d'anar a ajudar-la. Vera! Vera! Vaig aconseguir fugir d'en Barba Blava i vam aconseguir que les autoritats s'encarreguessin d'ell. Va ser difícil, però vam fer pinya i ho vam aconseguir. I al cap del temps vam tornar al castell i vam decidir obrir aquella porta de bat a bat. Una porta que vam voler obrir per retre homenatge a totes aquelles dones que havien perdut la vida per voler saber la veritat. En el meu cas, el meu monstre va aparèixer quan jo tenia 23 anys. Estava enamorada i cega i vaig confondre el maltracte amb l'amor romàntic. Per fi vaig poder alliberar-me i trencar les cadenes. Als 17 anys, els meus pares em van casar amb un cosí, segons ells perquè l'ètnia estigués més unida. En aquell matrimoni vaig tenir un nen, em vaig casar amb un home que tenia quasi 40 anys i jo 17, i quan vaig tornar aquí em vaig poder divorciar d'aquest home. I ara estic amb el meu fill. La meva cosina va acceptar, es va casar, va tenir 6 fills i també volien tornar a repetir el mateix patró. Quan tenia 14, 15, 16 anys, el meu professor de teatre va abusar de mi. Jo l'admirava molt, però no m'agradava que em fes massatges per sota de la samarreta, que m'atansés amb ell i em donés petons al coll. Vam ser moltes, però vam aconseguir obrir la porta i uns anys més tard vam poder denunciar. Us ha passat alguna cosa semblant? Coneixeu algú? Sí. Ens ho vols explicar? La meva mare fa uns anys va trobar un home i es va pensar que era bon home i volia que tinguéssim un pare, però no ho era. I al final va aconseguir alliberar-se. A mi me van intentar casar amb un home de 50 anys y vaig tenir que fugir d'allà. Yo odio esas cosas. Sí, una chica de 15 o de 16. Què creieu que podem fer perquè això canvi? Donar eines suficients com per poder evitar arribar a haver-te de casar amb 15 anys amb una persona de 50. Sobretot acompanyar. Tindre en compte que no tenen la culpa. Tenemos que cambiar la mentalidad. Si te pares a pensar, això passa a la vida real i la gent no es dona compte i ho normalitza. Ni con las manos sudando de llorar. Porque creo que nuestra generación no necesita muchos proyectos de ese tipo.